Dia 2 del Festival Riures. Avui tenim senyor Buigas i McLari. Està tot controladíssim, però abans m'agradaria anar a parlar amb els tècnics. Acompanya'm. Com ho tenim per aquí? Està tot controlat? Encara no ha arribat el senyor Buigas. Com ens estem preparant això? Home, fatal. Aquest senyor tenia una hora d'arribada, doncs si no ha arribat no podem avançar, no podem fer res. Però, escolta, els artistes ja sabem que arriben sempre a última hora. Els artistes. Els autèntics artistes del festival estan aquí darrere. Ja tenim la zona de food trucks plena, amb els primers que han començat a arribar. Anem a buscar qui és el més fan d'en Buigas aquí. Qui de vosaltres és més fan del senyor Buigas? El versió. Menjant pizza és maco fer una entrevista menjant pizza? Sí, jo el segueixo a l'Instagram i l'he anat a veure en directe. Una fan incondicional. Doncs a veure si arriba, que l'estem esperant. Bueno, que em doni un altre cop un palillo, que encara el guardo de l'última sí? vegada, sí. Cosa es comença a complicar perquè ja es va acostant l'hora i el senyor Buigas no ha arribat. De moment tenim el roll-up, estic per entrevistar-lo amb ell. Espera un moment, és que... Sí, Buigas, què tal? escolta, perdona on ets, és que tenim ja tota la platea plena. T'estem esperant. Ah, ja vinc. Quan falta? D'aquí 3 minuts comença. Va, ja està, ja temps, no hi ha problema. Sí, jo surto just al moment que haig de sortir per arribar en punt al teatre. Jo no m'haig de concentrar, ja vinc concentrat de casa, saps? Jo, de fet, ja vaig néixer concentrat, saps? Ja vinc, no et preocupis. Vale, doncs esperem. Bueno, diu que ja ve. Hola, què tal? Arribar i moldre, tu.